Per molts serà el proper pas que farà Internet. Es diu l'Internet de les coses i connecta tots els objectes entre ells. A través d'Internet els connecta amb les persones i, per tant, a través del mòbil. It's the way to connect everything to the Internet. And everything is, you know, cars, people, street lamps, the pavement, the garbage cans. Oasis és una petita empresa catalana que proposa una pantalla amb tots els objectes connectats i tots els membres d'una casa. Aquí tenim un dispositiu, que és el dispositiu de la família. Aquí la casa està representada i, per exemple, tenim les plantes connectades i tenim informació sobre la temperatura, la llum o l'aigua que li falta. En aquest cas, en lloc d'anar-ho a buscar tu la informació, tenim un codi de colors aquí, que, per exemple, avisaria... que les plantes requereixen atenció. La trobada internacional Foyers from Now dedica una jornada a l'Internet de les coses, però hi ha més espais, com el Mobile World Center, on s'ha inaugurat una exposició que explica com acabarà funcionant. El Mobile World Congress s'escampa per la ciutat i el portal de l'Àngel obre l'exposició Connected Beings per descobrir el futur de l'Internet de les coses. Per exemple, un jardí interior connectat amb sensors que permeten a les plantes viure de manera autònoma. I el que podem fer és, via internet i via una aplicació, és regar-lo i controlar-lo i controlar les seves necessitats. Situació pràctica és que jo estic de viatge, 3.000 quilòmetres de casa, veig que el meu jardí necessita aigua perquè el sensor m'ho ha dit, per tant, engego l'aplicació i el rego des d'allà. Els mòbils, les ciutats intel·ligents i els objectes finalment connectats, un futur que es converteix en present. Genís Cormann, TV3, Barcelona.